Hola, benvingudes i benvinguts a una sèrie de ioga molt senzilla que el que ens va fer és anclar-nos al moment present. És una versió sentada de la salutació al sol i el que fa és que al unir el moviment amb la respiració, la ment no té accés a poder-nos emportar amb tanta facilitat a el que vaig a fer després, el que he fet en el passat, i és una manera de poder centrar-nos, concentrar-nos i practicar l'estar amb nosaltres. Així que te convido a que practiques amb mi, que connectes cada moviment concret, t'ho ficaré en el vídeo, cada moviment té o una inspiració o una exhalació. Així que no te conté més, practica i observa els beneficis que aquesta pràctica té per a tu. I estic ací per escoltar si t'ha servit aquest vídeo. Si és la primera vegada que fas aquesta pràctica, observa i després repeteix. Senta damunt de talons, inspira, exhala i en la pròxima inspiració eleva el teu cos, pelvis, les pentes cap a davant, bracets cap a darrere. Exhala, baixa, apoya manetes, passa gat, te fas una boleta. Inspira, passes a vaca, meliquet pac a terra, mires pac al cel. Exhala, puges el gos que mira cap avall. Repartís bé el pes. Inspira, torna a vaca. Exhala, boleta, te converteixes en un gat. Inspira, eleva pelvis, allarga cap a darrere i tornes a l'inici. Inspira, exhala i en la pròxima inspiració tornem a començar. Inspira, eleve. Exhale, baixe, boleta. Inspire, vaca. Exhale, cos que mira cap avall, repartís bé el pes entre mans i peus. Inspire, vaca. Exhale, gat. Inspire, eleve, pelvis cap a davant. Exhale, tanque, sèrie. Repetim. Inspire, eleve. Exhale, baixe. Inspire, obric en vaca. Exhale, gos que mira cap avall. Inspire, torne vaca. Exhale, boleta. Inspire, eleve, espente pelvis avant. Exhale, tanque, sèrie. I torna a començar. Esta volta vas a fer-lo sense que jo te diga res. I ara és el teu torn de continuar tantes voltes com el teu cos te demane. Jo soc Caterina Colomerosca i estic encantada de compartir amb tu aquesta pràctica. Disfruta-la, escolta el teu cos i respecta la teua velocitat. Que tingues un meravellós dia. Ens estime.